Hola, sóc el Robert Rizarte, sóc el coordinador de Museus i Tradicions del Comú d'en Camp i avui us voldria presentar amb aquesta càpsula el petit museu d'art sacre que tenim a la parròquia. És un petit museu molt desconegut, però ja veureu que és una joia. No m'agradaria començar sense abans donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Andorrans i al Jordi Guillamet per aquesta magnífica oportunitat que ens han donat mitjançant aquestes càpsules. Aquest museu s'inaugura el 1998 i ocupa el que antigament era el despatx parroquial. Acull una quarantena de peces provenents de les esglésies de la vila i, d'entre altres, podríem destacar una vera creu del segle XVI o inclús una custòdia del segle XVIII. Aquest museu està dividit en tres petites sales, que són l'orfebreria, el tèxtil i, amb aquesta, el paper. Aquí tenim una petita mostra de l'extens arxiu parroquial que conservem a la parròquia eclesiàstica d'en Camp, com per exemple aquí darrere meu, ara el veurem, un testament del reverent Andreu Busquets, signat a l'any 1616. Aquests objectes, molts d'ells cauen en desús amb el Concili Vaticà II. El Concili Vaticà II reforma tota la litúrgia de l'Església i aquests objectes queden arraconats a les mateixes. Doncs aquí tenen una altra vida, que és la vida d'ensenyar, de mostrar-nos com era la litúrgia abans del Concili Vaticà II. Aquí podem veure una còpia del Beatus de la Seu d'Urgell. És un facsímil que els va adquirir a finals dels anys 90 i és una còpia exacta, una mica més petita, del que es conserva a la catedral de la Seu. Ens explica la visió de l'Apocalipsis segons Sant Joan i ens explica el monjo Beat. Els originals estarien a Liébana, a Cantàbria. El cànon de la missa de difunts i el missal completen aquesta vitrina. Aquí podrem observar el llibre de la cofraria de Maria Santíssima del Roser. És una cofraria que s'instaura al 1633 i perdura en el temps fins al 1903. Aquestes dates són el primer i el darrer inscrit a la cofraria. Aquí tenim una vera creu i la custòdia. Són del 1571 i la custòdia és del segle XVIII. El peu es pot treure, es pot posar la creu i es pot posar la custòdia i a la inversa. Aquesta és de plata daurada i és la vera creu. La vera creu es diu que és la creu de veritat. Per què? Perquè conté una petita estella a la part de darrere, que després veurem amb més detall, de la creu de Jesucrist. La custòdia data de 1755. Es va fer a Puigcerdà i la va fer un tal Francisco Reinés. Encara es conserva a la caixa que es va fer al seu dia i a la qual diu s'ha obrat per a en Camp any 1755. És un sol radiant. És un sol radiant decorat amb 12 estrelles, que són les 12 estrelles de la Mare de Déu, i acabat a baix amb un angelet en posició orant. Aquesta custòdia servia per adorar la forma el dia de Corpus Christi o qualsevol celebració en la qual s'adores. Aquí tenim, per exemple, un quadre d'ànimes. Un quadre d'ànimes van ser molt populars entre el segle XVIII i el segle XIX. Aquest, precisament, prové de Sant Miquel de la Mosquera. És un quadre que no és molt fi, diguéssim. És del taller del mestre Oromí, però no era del mestre Oromí. Doncs aquí veiem les ànimes a l'infern cremant. Podem veure un capellà, un noble, mitjançant la cabellera blanca, gent del poble, i aquí una representació de les legions de l'infern, de les legions dels condemnats. I els àngels demanant clemència, demanant favor a Déu que els perdoni. És de 1860-1880, aprox, no tenim una data exacta, i se l'atribueix a l'escola del mestre Josep Oromí de la Seu d'Urgell. Santa Llúcia de Sant Josep, obres del pintor Oromí, són dues obres magnífiques, de les quals destacaríem que els models segurament eren encampadans. Aquests pintors agafaven moltes vegades a les noies més boniques del poble i als homes més guapos, per així dir-ho, perquè els hi fessin de base per poder pintar un retrat del sant que més volien. Aquesta petita talla de Santa Llúcia és una talla barroca del segle XVIII i era la patrona de les costureres. Moltes vegades les dones es quedaven, havien de cosir a la llum de l'espelma i Santa Llúcia era la seva abogada. Aquesta Santa Llúcia segurament hagués anat casa per casa perquè porta a la base un foradet on anava una plata que és on es feia la capta. Aquí, en aquesta vitrina, tenim un calder amb tapa, un incenser i un aspersori. El calder i l'aspersori servien el dilluns de Pasqua per tal de beneir les cases. El mossèn passava casa per casa amb aigua i sal per treure mals esperits i males vibracions de les cases. Llavors
posava tres creuetes i els habitants de les cases donaven, li oferien ous. Això es podia, es coneixia amb el nom de salpàs o el salious. Conjuntament amb l'incenser de Sant Romà de les Bons, que actualment es pot veure a l'exposició Magister Columba, a Santa Coloma, són els incensers més antics que s'han conservat a les valls d'Andorra. Aquest és una petita peça de 14 centímetres, 12 centímetres de diàmetre, de la qual li manca el peu. És de bronze i es podia hidratar entre els segles XIV i XV. Aquesta petita campaneta litúrgica és la campana que s'utilitzava quan al moment de la consagració, al moment d'alçar Déu, s'anunciava tot el poble que s'estava consagrant. Aquí estem veient un canelobre, és un fragment d'un canelobre romànic, segurament fos un canelobre de peu, que aquest procedeix de l'església de Sant Romà de Vila. És de ferro i servia per posar-hi les candeles o les espelmes pels oficis. Aquesta imatge de la Mare de Déu del Roser, amb el nen als braços, anava lligada per la seva part de sota amb un platet del qual servia per passar a la capta, per passar a la plata. És una talla que podríem datar del segle XVII, encara que la datació és una mica incerta, però per l'estil sí que podíem fer-ho. La corona radiant i les denes del rosari serien el més important d'aquesta obra. Aquí veiem una de les coses més estranyes per avui dia, per la litúrgia d'avui en dia. Això és un portapau. Per la seva part de davant veiem un Crist, un Calvari, i per la seva part de darrere hi ha una nanseta que servia per fer-lo passar de punta a punta de l'església al moment de donar-se la pau. És de plata, el van fer a Lleida i és del segle XVII. Aquest parell de canelobres són de plata, són del segle XVIII, són labrats i aquests només servien per als moments més solemnes de la litúrgia. Eren només per acompanyar el Santíssim al seu moment de que es traslladava del Sagrari al monument per Setmana Santa o per Corpus Christi. Eren únics i exclusius per grans solemnitats. Aquesta petita caixeta és feta de plata i estany i servia per contenir els sants olis. Era portàtil i el mossèn la podia fer servir als moments que la necessitava, doncs un bateig o doncs una extrema unció. Es anava a buscar la setmana de Pasqua, ja que es beneïa, el bisbe mateix en persona es beneïa a la Seu d'Urgell i els mossens anava cadascú de la seva parròquia a buscar els olis per tot l'any. Aquest petit copo quadrat és de plata i servia per transportar les sagrades formes als moribuns o als malalts. També el podem conèixer amb el nom de píxide. Dels dos calces que es conserven al Museu d'Art Sacre, aquest seria el més modern. Dataria entre finals del segle XVIII i principis del XIX. I és un calce de plata i és un calce que només servia per les ocasions bones, o sigui, Nadal, festes majors o inclús per Corpus Christi. Les sacres eren un conjunt de quadres que tenia el sacerdot a l'altar, els tenia a la vista, contenien les oracions principals de la missa. I aquest que estem veient ara amb les imatges és el darrer evangeli, és el darrer evangeli que es llegia abans de marxar, que era l'evangeli de Sant Joan, de In principio erat verbum, al principi era el verb. Els més grans segurament ho recordaran, que al final de la missa es llegia aquest evangeli cada dia. Aquest conjunt que estem veient en imatge, que consisteix en una casulla, un maniple i un portacorporals, són de color rosa. Només es feien servir dos vegades l'any, que és el diumenge de Gaudete i el diumenge de l'Aetare. El diumenge de Gaudete és l'últim diumenge d'Advent i el diumenge de l'Aetare és l'últim diumenge de Quaresma. Totes dues indicaven al poble que la festa estava al costat, que la festa arribava i, per tant, el mossèn vestia d'aquest color. És de seda brodada, és del segle XVIII i està en magnífiques condicions de conservació. Aquesta peça és una peça molt bonica, és una peça de 1835, com ens indica a la seva part frontal, és ceràmica vidriada i servia com a rentamans, un aiguamanil, si no sé, els més grans encara ho recordaran. Doncs aquest estava dintre la sagristia i servia al moment d'iniciar la missa perquè el mossèn es pogués rentar les mans. Doncs bé, hem arribat al final i no em queda res més que convidar-vos a que el veieu en persona. La visita al museu es complementa amb la visita de l'església parroquial. Moltíssimes gràcies i fins aviat.